Primerament, molt bona tarda a tothom. Jo soc l'Olga Hernández, soc de l'àrea pedagògica d'aquí de la Fundació, de l'Escola Cristiana. Però demano disculpes pel canvi d'última hora que hem hagut de fer. Estava previst que féssim aquest webinar a les 4 de la tarda, de 4 a 5, però per un imprevist de darrera hora hem hagut de retrasar-lo una mica i començar més tard. Tinc coneixement, alguns de vosaltres ens heu avisat de que a les 5 us heu de desconnectar, però no us amoïneu. Nosaltres, per la nostra part, el que farem el webinar és gravat, com heu pogut veure, i compartirem la gravació. Us avisarem a tots els que esteu inscrits de quan podeu tornar a veure el webinar i després compartirem la presentació que utilitzarem. Aquest webinar del Compliance que hem preparat l'hem preparat amb la col·laboració de Maristes Catalunya. Doncs vam tindre coneixement de que ells tenen un sistema de compliance en la institució. Llavors els hem demanat que ens expliquin, per una banda, què és aquest sistema de compliance i en què consisteix, i després que ens expliquin com ho estan treballant ells, que expliquin la seva experiència. Llavors, per fer-ho, comptem amb la col·laboració de l'Elisa Fernández i d'en Llorenç Claramunt. L'Elisa la tenim aquí ara. Hola, bona tarda. Ella és advocada, responsable del Pla d'Igualtat i responsable de Qualitat i de Compliance de Maristes, de l'Hermitage. I en Llorenç Claramunt és adjunt a la direcció de les obres educatives de Maristes, director del dret de la infància i coordinador també de Compliance. Ell no es pot incorporar ara a l'inici, però sí que ens ha dit que a les 5 es podrà connectar i ens explicarà directament des de Maristes com ho estan treballant. De fet, l'Elisa ja ho està, però ella ens explicarà més potser la part més tècnica, en què consisteix, què és aquest sistema, com l'hem integrat, i després en Llorenç ens podrà explicar bé com des de la institució ho estan treballant. Llavors, jo, Elisa, et dono la paraula. Deixo de compartir així perquè ens veiem un moment. I tu mateixa, doncs, ves fent via. Si teniu algun comentari o algun dubte, escriviu-lo en el xat, i llavors ho anirem recollint i després li anirem traspassant a l'Elisa. Doncs gràcies. Vale, doncs moltes gràcies, Olga. Abans de tot, bona tarda a tots. Gràcies per participar. Tal com ha comentat la Olga, nosaltres a Maristes tenim un sistema de compliance establert ja des de gairebé, des de 2017, vam començar a treballar amb tot això, d'acord? La idea del webinar és que jo primer us avanci aquesta part una miqueta més tècnica. Si teniu qualsevol dubte, com ha dit l'Olga, podeu preguntar, no hi ha problema. I després el Llorenç s'incorporarà i explicarà més la part històrica. De totes maneres, intentaré també donar alguna explicació pràctica perquè si no és una mica complicat d'entendre tot això. Aquest power que us estic compartint ara en pantalla també us el farem arribar, o sigui que no patiu, que us ho compartirem. La meva idea era introduir-vos principalment 3 temes, perquè crec que és com la base de tot el sistema de compliance. La primera part seria explicar-vos una miqueta el que és el tema de la responsabilitat penal de les persones jurídiques, perquè és d'on s'ha iniciat tot aquest, d'on ve tot un sistema de compliance. Després, com es desenvolupa, que aquí us puc explicar ja una mica com ho estem fent nosaltres. I per últim, el tema del canal de denúncies, que ara és un tema molt important perquè hi ha nova normativa i hi ha hagut molts canvis legislatius que potser us interessen, d'acord? Llavors, per començar, el que us explicava, el tema de la responsabilitat penal va aparèixer per primer cop al Codi Penal amb la reforma del 2010. Llavors,
és important que tingueu clar que quan parlem de la responsabilitat penal de les persones jurídiques, el que estem dient és que si algun dels vostres treballadors, els vostres centres, comet un possible delicte penal, no només ell tindrà responsabilitat penal, sinó que també com a institució, com a centre, haureu de respondre penalment per al seu delicte, d'acord? Llavors, quan això es va introduir el 2010, només ens donaven aquesta informació al Codi Penal. El 2015 hi ha una nova reforma i l'article 31 bis del Codi Penal, que és gairebé el que recull tota la informació del compliance, ens incorporen unes causes d'exempció. Què vol dir això? Que aquesta responsabilitat que s'us donava el 2010, si compliu amb uns certs requisits, es pot reduir o pot desaparèixer. Aquests requisits són que tinguem un model d'organització per prevenir els delictes penals. Aquesta és la llavor del que serà després un sistema de compliance, d'acord? Després que els autors que hagin comès aquest delicte hagin al·ludit al model. A més, també ens diu que ha d'existir un òrgan autònom que supervisi aquest model. D'aquí apareixerà després la figura del compliance officer, d'acord? A Maristes, per exemple, aquesta figura sóc jo. Després us explicaré tots els requisits que ha de complir. I que, a més, quan s'hagi comès aquest delicte, aquesta figura de supervisió o de compliance officer no hagi obviat el seu exercici de supervisió, d'acord? Llavors, quan parlen d'aquest model d'organització i gestió, és el que us deia, és la llavor del que serà un sistema de compliance, del que ara entenem com un sistema de compliance. Ens dona unes característiques molt concretes del que hem de tenir, d'acord? El que ens diu és que aquests models s'han de poder identificar les activitats que poden ser constitutives de delictes dins del nostre àmbit. Això seria el que més endavant, a la pràctica, nosaltres quan parlem de fer un mapa de riscos, una avaluació de riscos, es refereix a aquesta identificació, d'acord? I després ens parla també d'establir uns protocols i uns procediments per poder adoptar les decisions i executar el que correspongui davant de cada possible delicte. Aquí m'agradaria fer un petit incís perquè em consta que molts de vosaltres esteu treballant també el tema del sistema de gestió de qualitat, llavors sou coneixedors de tot el que és un sistema de processos i procediments. Nosaltres també tenim aquest sistema de qualitat des del 2002, d'acord? Jo crec que és molt convenient que tots aquests dos sistemes conviuen, d'acord? Potser no és necessari, però a la pràctica nosaltres hem observat que tenir aquestes dues bases fa que tot es sostengui millor, d'acord? També ens demana que tinguem models adequats de gestió de recursos financers. Quan parla d'això, fa referència a tot el tema del blanqueig de capital, que potser us sona molt perquè de tota la normativa americana això és com el més famós del compliance jurídic, d'acord? Pot semblar que a les nostres escoles això no sigui el principal, però nosaltres hem vist que tenim administradors, tenim molt personal que toca diners, doncs això ha d'estar controlat, ha d'estar supervisat. També imposa una obligació d'informar a l'organisme encarregat de vigilar el funcionament si estem davant qualsevol possible delicte penal. Això és un bàsic del sistema de compliance. Sempre ha d'haver una part d'informació constant. Estar constantment notificant si identifiquem qualsevol possible delicte, d'acord? Després també parla d'establir un sistema disciplinari sancionador. Té tot el sentit. Si tu tens un procediment per detectar possibles delictes, també com has de respondre davant ells, has de tenir també després alguna manera de donar-li resposta. És a dir, ara hem observat que hi ha un delicte, s'ha fet tota la investigació, quina és la conseqüència que hi ha. Això ho hem de tenir recollit també, perquè si no el sistema cau per si sol. D'acord?
I després també et demana que es facin verificacions periòdiques. És a dir, per exemple, jo com a compliance officer, doncs, trimestralment vaig fer revisions de tota la documentació que per normativa hem de tenir, emeto informes trimestrals, s'ha d'anar fent un report i un control, perquè si observes qualsevol desviació has de poder modificar-ho. Tot això és el que diu el Codi Penal, que és una mica farragós d'inici, però després a la pràctica tot va quadrant. Vale, anem a veure. Ai, perdó. Vale. No tots els delictes que es puguin cometre dins de les nostres escoles generen responsabilitat penal. El que a nosaltres ens afecta és el que es recull una vegada més a l'article 31 bis del Codi Penal, d'acord? I són un munt de delictes. Ara us passaré el llistat perquè realment impressiona. Amb la reforma normativa del 2022, reforma normativa no, amb una llei orgànica, es van afegir a més els delictes d'assetjament sexual i d'integritat moral. Mireu. Tota aquesta llista són els possibles delictes que ens poden generar una responsabilitat penal a nosaltres, com centres educatius. Jo sé que ara, d'inici, els veieu i potser us sembla que és una bogeria i que no passaria mai a les escoles. Jo us puc dir que dins de Maristes trobaria un exemple per cadascun d'ells, que ho hem viscut. No que s'arribi a cometre el delicte, però sí que l'hem de controlar dins del nostre mapa de riscos. Alguns seran més greus, altres no tindran aquesta gravetat tan important. Però mira, per exemple, un que sempre posem d'exemple perquè sembla que fa, no sé, com que sobta molt, és el 18 de radiacions. Sempre que el posem a les escoles ens diuen això, per exemple, nosaltres, impossible. Tenim laboratoris, moltes escoles, i nosaltres a laboratoris hem tingut fins fa poc elements radioactius. O sigui, sembla que tot és molt estrany de principi, però quan es fa l'avaluació de riscos pots anar detectant delictes molt concrets que encaixen en aquest tipus delictiu, d'acord? No sé, el més clàssic, per desgràcia, per això jo us avanço com a experiència personal, normalment acostuma a ser el de l'assetjament, que és una incorporació molt nova, com us comento, del 2022, però és el més comú perquè al final entre iguals acostuma a ser el que genera més conflicte. La resta potser no tenen al dia a dia no passen tant, realment. Ara també tot el tema de danys informàtics està agafant molta força perquè cada cop tenim més problemes amb aquest tema, amb els hackers. No sé si us ha passat alguna cosa als vostres centres. Nosaltres hem viscut atacs informàtics, per tant, tot això també s'ha de tenir molt controlat. No sé. Després, si hi ha alguna que ara dieu això és impossible, em sorgeix dubte, ho podeu preguntar i jo ja us explicaré perquè ja et dic, podríem estar mirant un a un i ens sortirien coses. Però per això és important fer el mapa de riscos. Això és la base també del sistema de compliance. Llavors, crec que és superimportant que d'aquest webinar ja no només la part tècnica, perquè la part tècnica la podeu agafar del Codi Penal i anar mirant punt per punt i sortiria. Però crec que és molt important que us quedeu amb el concepte de la cultura ètica. Per què us dic això? Tenir un sistema de compliance no és obligatori. Igual que molts de vosaltres teniu un sistema de qualitat i tampoc és obligatori. Ho escolliu perquè sabeu que així el vostre centre funciona millor. Hi ha uns millors resultats, hi ha millor satisfacció del client. En aquest cas, amb el compliance, tothom està més protegit, tant l'entitat com els seus treballadors com els seus usuaris. D'acord? No heu de veure el sistema de compliance com una eina per evitar sancions, perquè si dins del vostre centre es veu d'aquesta manera, no funcionarà correctament, ja us ho avanço, perquè realment perd tot el sentit. S'ha de treballar una cultura ètica dins de tota l'entitat. I d'aquí llavors es pot anar funcionant. Nosaltres fem formacions constantment als nostres treballadors, primer perquè la llei ho exigeix, però després perquè el sistema pugui rotllar correctament.
Vale? Llavors, els elements bàsics d'un sistema de compliance, això que surt aquí a la pantalla de tone at the top, que és el típic que s'escolta a les xerrades americanes, no és altra cosa que tenir un suport de la direcció. Per què és important? Si la direcció es desvincula del sistema de compliance i això en algun moment teniu algun problema que arriba a judici, pot perdre tot el valor davant del jutge. D'acord? És molt important que es pugui demostrar que la direcció està compromesa amb tot el sistema de compliance. Vale? Després està la matriu de riscos, que és el que us he explicat tota aquesta estona de fer avaluacions sobre els riscos que tenim, perquè és una manera d'anticipar-nos. Al final, el sistema de compliance és preventiu. Més que quan arriba un problema li donis una resposta, si anar bé, serà un sistema preventiu. Ens avançarem a no tenir aquest possible delicte dins de la nostra entitat, d'acord? Després s'hauran de tenir codis ètics o de conducta o polítiques de compliment, bàsicament també per donar-li la part aquesta de suport més un marc normatiu, que seria com la normativa interna. Tenim per una banda el que el Codi Penal ens estableix, però nosaltres tindrem a més la nostra normativa pròpia, d'acord? I la gent que accepti el nostre sistema de compliance acceptarà també que treballi amb aquesta normativa, d'acord? Després demana tenir un canal d'alertes, que això va vinculat amb el canal de denúncies, que us vull explicar després. Si tu tens el sistema de compliance, tindràs per si el canal de denúncies. Ara, que quedi clar, perquè això crec que és superimportant per tots vosaltres, pots no tenir un sistema de compliance, però si tens més de 49 treballadors, hauràs de tenir un canal de denúncies per llei, des del febrer de 2023 que va sortir aquesta normativa, i ara vencia el termini, ara l'1 de desembre, d'acord? Això us ho explicaré millor, perquè això és una mica recent i m'agradaria que quedi clar, perquè amb això sí que podeu tenir l'obligació de tenir-ho, d'acord? Clar, si tenim un sistema de compliance que ens ho respalda, és molt més fàcil treballar-ho, d'acord? Després ens diu que també hem de tenir un òrgan autònom, que és el que us he explicat abans del compliance officer. S'han de donar cursos de formació per normativa. Altre cop està en el que deia abans, és un tema de cultura ètica. Si no formem els nostres treballadors, no funcionarà el sistema. A la llarga no es comunicaran els possibles delictes, no coneixeran els nostres protocols, per tant, no només per normativa, sinó perquè tot funcioni, s'ha de donar una formació. S'han de fer investigacions internes, que d'això s'encarrega l'òrgan autònom. S'ha de tenir un sistema disciplinari, que és tot el tema de sancions que comentàvem abans, i s'ha d'anar a fer una revisió i actualització de manera constant. Elisa, Quan parlem de l'òrgan autònom, això també crec que Elisa, és important que us quedi clar. Digue'm. perdona, hi ha gent que s'està queixant que no et senten bé. Ai, em sap greu. Llavors, a mi m'heu sentit bé els que esteu dient, perquè són diverses persones. Llavors jo no sé si potser amb uns cascos, no sé si tens uns És que va connectat a la càmera, al micròfon. No és tothom, perquè jo he anat consultant i jo et sento bé, però hi ha gent que està dient que no se't sent bé. No sé si és un tema perquè va amb la càmera o amb l'ordinador. A veure, m'aproparé una miqueta més a veure si s'escolta, si no que em parli altre cop. Tu m'escoltes bé, Olga? Jo et sento bé. Passa que vaig veient comentaris i em sap greu perquè van dient, però bueno. Val. A Si veure, no que em tornin a parar i mirem si es pot solucionar. d'acord, gràcies. Vale. El que us anava a explicar ara era el tema de la figura del compliance officer, que és el que us deia abans. Això ve de l'òrgan autònom, d'acord? És molt important, això vull que quedi clar, que l'òrgan autònom ha de ser intern de la companyia. Després
si vosaltres teniu un compliance officer que potser no té tanta formació perquè en aquest cas no és un advocat penalista, és algú intern de la vostra entitat i en algun moment pot pensar que no té el coneixement suficient per fer segons quines investigacions, pot derivar les funcions, però el control ha de ser intern, perquè si no tornem a lo mateix. En el cas que hi hagués algun possible delicte que anés a parar a judici, tenir un òrgan autònom extern perd tot el valor. És com si la direcció tampoc estigués involucrada, no té cap sentit, perquè és el que deia abans, tot és un tema de cultura ètica, ha d'estar integrat dins de la nostra entitat, d'acord? I aquest òrgan autònom ha d'assumir tota la part de prevenció, de detecció, de possibles riscos de compliance i després ha de portar tota la gestió. També és important que la persona que assigneu com a compliance officer, si ho desconeix, se li informi que també té responsabilitat penal. Per exemple, en el meu cas propi, si jo no faig les revisions que em toquen, ignoro alguna denúncia que m'arribi, jo tinc responsabilitat penal, d'acord? És important, perquè crec que s'ha d'entendre la gravetat de segons quins casos, d'acord? Perquè no és simplement que tinguem això per tenir-ho, sinó si hi ha una persona que es responsabilitza d'això, ha de portar un bon control, perquè si no pot tenir responsabilitat penal, d'acord? Llavors, les funcions de compliance officer seria fer tota aquesta part d'identificar, analitzar i avaluar riscos. Nosaltres, per exemple, teníem ja una avaluació de riscos feta, ara que després us explicarà millor el Llorenç, si es pot connectar, si no us l'explico jo, hem ampliat tot el nostre àmbit de compliance. Llavors, què estem fent? Estem fent una nova revisió perquè no se'ns escapi res. I també perquè amb el temps, els riscos que potser fa 10 anys ens semblaven que eren lleus, ara poden ser greus, o a l'inversa, els que inicialment creiem que eren greus, potser ara els hem treballat tant que han reduït. Per això s'ha d'estar revisant constantment. S'ha de respondre a les situacions de risc, és el que us comentava. Si el compliance officer detecta qualsevol possible situació de risc, ha de donar alerta i l'ha de gestionar, no pot dir no, ho deixo estar perquè pot tenir un problema molt greu, d'acord? Monitorar i detectar la materialització de riscos, que el mateix, qualsevol risc que detectis, quedi registrat, que portis un control i després s'han d'informar els òrgans de decisió. En el cas de maristes, el que hem fet és que tenim la figura de compliance officer, que en aquest cas soc jo, i com hem ampliat l'àmbit del compliance a tots els centres de Maristes Catalunya, tenim un comitè de seguiment. D'acord? Llavors jo treballo conjuntament amb aquest comitè de seguiment que té representants com de les diferents centres que tenim. Escoles, obres socials, els germans maristes. Potser si sou entitats més petites, no us cal aquest comitè de seguiment. Nosaltres, abans d'ampliar el sistema, el comitè era el propi equip directiu de la fundació. Això heu de comprovar vosaltres també si us cal, si no, depèn molt de la magnitud de les vostres entitats, d'acord? Nosaltres hem fet aquest comitè de seguiment, que estaria com en un pas intermig per també comunicar-se amb les direccions, perquè englobem moltes entitats. Tenim un volum molt gran. Per això potser no us cal a tots, d'acord? I llavors, això sí que m'agradaria, de veritat, que quedi molt clar el que explicaré ara, i si teniu qualsevol dubte, pregunteu, perquè fins aquí, el que us he comentat, tot és voluntari. Us beneficia moltíssim, perquè si passeu qualsevol cosa estareu molt més protegits, tots els vostres usuaris i empleats estaran més protegits, però és voluntari. Ara, el que us comento ara no ho és. Des del febrer de 2023
tenim una nova normativa, que és la de l'informant, que ens diu que si tenim més de 49 treballadors, hem de tenir obligatòriament un canal de denúncies, d'acord? I hauria d'estar establert ja. A l'1 de desembre hauria d'haver començat a ser operatiu. Hi ha sancions molt grans, poden arribar a 300.000 euros si és per una persona física i si és per una persona jurídica, que seria, en el nostre cas, fins a 1 milió d'euros, d'acord? Són unes quantitats força preocupants, crec jo. Llavors, aquest sistema d'informació o canal de denúncies, el que ens diu la llei és que hem de poder oferir, ja sigui per escrit, verbalment i inclús presencial, l'opció de comunicar qualsevol possible delicte, d'acord? De la nostra institució, però el que és més significatiu amb la nova normativa és que hem d'oferir l'opció d'anonimat, d'acord? Nosaltres teníem fa uns mesos un canal de denúncies operatiu, però ens faltava aquesta opció d'anonimat, és a dir, un cop ens arribava una anúncia anònima, que això sí que ho podíem fer, no teníem manera de comunicar-nos amb aquest denunciant anònim. La llei et diu que ara has de poder oferir aquesta opció. Amb la nova aplicació que tenim nosaltres al canal de denúncies, que en el nostre cas estem treballant amb The Guardian, però hi ha un munt d'opcions ara mateix, el que et permet és que mantenim aquest anonimat i alhora podem anar comunicant-nos amb el denunciat, perquè genera una idea que ens permet mantenir aquesta comunicació protegint tota l'estona el denunciant, d'acord? És superimportant tot el tema de la confidencialitat. S'ha de tenir molta cura amb aquest tema, cada cop més. Cada cop tenim molts més problemes amb el tema de proteccions de dades. És superimportant que això s'estigui treballant. Ja us dic, és un altre tema que potser per obligatorietat, encara que no el tingueu, comenceu a treballar també aquest tema. De veritat us ho recomano, perquè cada cop ens passa més que ens arriben temes també per part de les famílies, per tot. I és un bueno, no sé, jo crec que és un tema, no ho porto jo personalment, el tema de protecció de dades, nosaltres tenim un delegat de protecció de dades, però jo us recomano que també, si us poseu en tot el tema de compliance, li doneu una mirada a això, que ho tingueu controlat, d'acord? També ens diu aquesta nova llei que s'ha de designar un responsable que és el gestor del canal de denúncies. En el cas de Maristes, nosaltres hem posat 2 responsables. El responsable principal, diguem, soc jo, que gestionaré totes les denúncies com a compliance officer, però nosaltres apostem sempre per al tema de transparència. Llavors jo vaig dir, a mi m'agradaria tenir l'opció de que algú em supervisés a mi també. Perquè a mi és una manera de dir, jo el que faig és transparent. La decisió que hem optat nosaltres a Maristes és que, com el Llorenç és el coordinador d'aquest comitè de seguiment, ell pot també accedir al canal, tot i que no porti la gestió de les denúncies, que és una manera d'assegurar-nos que jo no oculto res tampoc, ni s'esborra res, ni res, d'acord? Llavors, tot això ve vinculat a la cultura ètica que us comentava a inici de tot. Si tu estàs apostant contínuament per un tema de transparència, perquè tot estigui totalment protegit, se li doni el recolzament a tothom, al final una cosa porta a l'altra, d'acord? I jo en això us animo a que la transparència la porteu per bandera, perquè quan tens un sistema de compliance, tenir tota aquesta cultura de transparència t'ho facilita tot molt, perquè de vegades t'arriben casos complicats, és difícil. Llavors, quan més treballeu tot aquest tema, millor. Llavors, un cop designeu aquest responsable, el tema que és superimportant és que s'ha de notificar, la llei parla de l'Agència de Protecció a l'Informant,
Aquí a Catalunya nosaltres tenim l'obligació de notificar-ho a l'oficina antifrau, d'acord? És l'organisme que ens han assignat. És un comunicat molt senzill dient que l'equip directiu, en el nostre cas serà el Consell Provincial perquè és qui ens nomena, perquè tenim aquesta realitat una mica més diferent, però el propi equip directiu, o qui sigui, ha designat aquest responsable del canal de denúncies. Si complim amb els terminis, posant el cas que s'hagués fet l'últim dia que teníem per llei per fer aquesta presentació, o sigui, per fer operatiu al canal de denúncies, podríem fer la presentació d'aquest comunicat fins al dia 18 d'aquest mes, o sigui, dilluns vinent. No sabem com estaran de rígids en aquest tema, perquè a Catalunya encara no tenim un organisme propi, però com són sancions tan elevades, sobretot si esteu treballant tot aquest tema, feu la notificació correctament, no fos cas que per un tema burocràtic hi tingueu problemes després. És més, si teniu algun dubte d'això, podeu deixar-ho al xat i si hem de compartir algun formulari, jo no tinc cap problema en compartir la manera en què ho estem fent nosaltres, d'acord? Què més? Haureu de definir també una política i una estratègia de gestió de denúncies que s'ha de comunicar a tots els membres. Potser els que esteu treballant ja amb sistemes de gestió de qualitat, això tampoc us sembla tan estrany perquè estem acostumats a tenir recollit tot aquest, com tot el protocol, no? Tenir una política de qualitat, bueno, nosaltres la tenim per almenys. Amb el canal de denúncies és el mateix. I us explico perquè això és també un tema, si teniu representants sindicals o comitès d'empresa, un cop escolliu el canal, heu de donar-los l'oportunitat de que coneguin quina és l'opció escollida i donar-los un marge de 15 dies per si volen donar alguna rèplica. Jo ja sé que ara no quadren les dates ja, perquè si ja anem fora de termini i tot, però jo crec que val la pena que si us hi poseu, encara que aneu fora de termini, doneu totes les passes correctament, perquè si no, si després us tomben tot el canal per un tema burocràtic seria una llàstima, perquè hi ha feina darrere. Jo us dic, nosaltres, la nostra experiència, el que hem escollit, perquè és el que ens van recomanar també els nostres assessors, va ser escollir una plataforma externa. Fins ara teníem una interna, la veritat, però amb els nous requisits ens semblava que se'ns quedava curta, que no podíem demostrar que realment no s'alterés res dins del sistema. Ja us dic, ara al mercat hi ha un munt d'opcions que compleixen amb tots els requisits i en un termini pràcticament de 7 dies podeu tenir operatiu. O sigui, en aquest aspecte no us preocupeu. També demanen molt que el canal de denúncia sigui molt visible a les webs. Són detalls que semblen menors, però amb la nova normativa ha de quedar tot molt ben lligat, d'acord? Llavors, no sé si el Llorenç, Olga, no sé si a tu t'ha dit alguna cosa, el Llorenç, Sí, ja sí, està aquí. ha entrat el que no sé si es pot parlar bé. No sé si el tenim... M'ha dit que ja és per aquí. Sí, sí, està aquí, però Llorenç, no crec està que amb la estàs dins, càmera. però estàs mutat. A veure si se'l pogués... Ara. Ara sí, perdoneu-me, però que ara es compliquen les coses i a vegades no va bé la informàtica. Ja. Ho sentia i la Lisa ho estava fent francament bé. Per tant, jo, si voleu, us puc explicar l'experiència nostra molt ràpid i a partir d'aquí feu les preguntes que corresponeu. Nosaltres, amb el tema de qualitat, vam començar, jo crec que el 2002-2003. Però sí és veritat que el 17, utilitzant aquest sistema de qualitat ja era bastant ferm, amb totes les escoles i les obres socials, el que vam decidir és anar una passa més enllà i, per tant, ficar un sistema compliance que donés resposta
a la fundació majoritària, que seria la Fundació Sant Penyat. A partir d'aquí, el que teniu aquí escrit, que és donar contingut al que seria tot el mapa de riscos, a buscar algun responsable que fos un compliance officer, que en aquell moment era la Núria Reixac, i... perquè em sento jo a mi mateix. Vale. I més endavant, el que vam donar també el compliance a la Fundació Ana Ravell, i com a últim, el que hem fet ara, el 2023, és buscar, utilitzar la normativa que ens permeti dotar el sistema de compliance a tot el grup. ¿Vale? No tan sols una fundació en concret, sinó tot el grup. I per això la Lisa us ha explicat que hem muntat un petit comitè que dona resposta a tres fundacions i 5 o 6 associacions. Aquesta és la idea, donar una resposta global, tenint en compte que el sistema de qualitat també ho és. L'Olga coneix, perquè havíem explicat en una altra reunió el tema de protecció de la infància, nosaltres amb el sistema de qualitat vam introduir també un procediment de protecció a la infància, amb el qual els possibles delictes d'assetjament, els possibles delictes de bullying, també estan vinculats amb el compliance. Molt ràpid, perquè sé que he vist que alguns ja marxava del xat, però en principi això és el que tenim muntat, és a dir, utilitzar l'experiència que teníem en qualitat, aquesta és molt senzilla, aplicar-li el compliance des del 2017. I ara, a dia d'avui, com la Lisa us explicava, hi ha molta gent que ens pregunta si cal muntar un sistema de compliance. No és obligatori, però si no el tenim i si és obligatori el canal de denúncia, se'ns fa difícil poder donar resposta. Amb un compliance és molt més senzill. I jo amb això, Olga, jo ja estic. Elisa, vols afegir alguna cosa més? No, jo crec que... Bueno, l'única cosa també que el dels reports anuals, potser que no sé si ho he comentat jo, abans comentava que era molt important el tema de fer reporting i nosaltres... Està solapant, em sembla. Dic que nosaltres també, amb el nou sistema que tenim, també hem recollit que es faran informes anuals a cadascun dels òrgans de govern per poder portar un control de quina és la situació durant tot el curs, els possibles delictes que hem tingut. I això és una mica també important i per això és que tot acaba lligat, per això també és important que la direcció s'involucri perquè tot funcioni. No sé, jo crec que tota la resta ho hem comentat. No sé si hi ha alguna cosa que vols afegir, Llorenç. Està silenciat, Llorenç. No. Està silenciat, Llorenç. Ara. Dic que pot ser que és la part que si algú creu que ens ha de fer una pregunta és el moment. Estem tots dos i, per tant, la Lisa com a especialista en el tema, que el domina moltíssim per la seva formació com a llicenciada en dret, i jo us puc explicar la meva experiència des del 2002 per aquell que vulgui implementar qualsevol cosa. Jo crec que el compliance és la part fàcil. Si de cas caldrà treballar amb les direccions. Les direccions s'han de comprometre que han de tenir un sistema compliance, un sistema compliance. Per què? Perquè inicialment fa una mica de respecte, però en realitat no és així. El compliance el que fa és protegir a tota la institució dels danys o els possibles delictes que pugui causar qualsevol persona que treballi amb ella. Si voleu, no en som gaires, aprofitem, com deien ara el Llorenç i l'Elisa, que estan ells perquè pugueu plantejar dubtes que tingueu. Podeu obrir el micro i aprofitem. Potser ha quedat molt clar, Elisa. No, jo si voleu... Ho estem païnt encara tots plegats. Si voleu, tornem a recordar el que alguna vegada us dèiem a l'escola cristiana. Hi ha dues maneres de muntar això. Una manera és, vaig amb un especialista, m'organitza el meu compliance, ja el tinc muntat i comunico als meus treballadors que tinc un sistema de compliance.
És interessant, és una manera. Nosaltres vam deixar per apostar per una altra manera, que és tenim les eines, perquè les tenim per qualitat, tenim el corresponent ISO, i el que no tingui la ISO també podria fer-ho. Té les NOF, té el projecte educatiu de centre, té tot el sistema de riscs laborals, i amb les eines pròpies que té cadascú, això dona resposta als possibles delictes penals. I amb això jo ja puc avançar, és suficient, però la diferència és que la construeixo des de la pròpia institució. Diguem-ne que porta més feina inicial, però després, per als propis treballadors, és molt més senzill, perquè no els hi aporta res d'allò que estiguin fent. No sé si no hi ha cap pregunta. Bueno, doncs escolta, jo crec que l'objectiu que teníem ens ha quedat cobert. No sé si han de dir alguna cosa. Era que ens expliquéssiu una mica en què consistia, què és el que havíem de tindre en compte. Dèiem, no és obligatori, és recomanable. Crec que l'Elisa ens ha explicat molt bé, ens ha fet fixar-nos en compte el canal de denúncia. Això no és voluntari, això no ens hi toca i ens hi hem de posar. I després Llorenç ens ha explicat això, com ho heu treballat els anys que ja porteu i com heu aprofitat, el tindre un sistema de gestió que ja tenim com molts centres que estan aquí amb nosaltres. Jo penso que ara, clar, aquí el que tenim són molts coordinadors de qualitat, que suposo que això és el que hem de fer, és transmetre-ho a les direccions de les escoles. És així com dius, Olga, s'ha de passar a les direccions. Clar. A la Junta un cop se n'havia parlat, però s'ha de passar a les direccions perquè vegin clar que és una cosa que ajuda. Correcte, sí. Bé, doncs escolteu, moltes gràcies. Llorenç, hem gravat la sessió perquè hi havia companys que ens havien demanat que no es podien quedar fins al final però que ho trobaven molt interessant. Llavors passarem la gravació i penso que aquesta explicació que ens ha fet l'Elisa, aquestes 4 idees claus, si també les podem compartir, doncs us ho agraïm. Perfecte, Olga, si vols deixar el nostre correu tant el meu com el de l'Elisa, pots deixar, i si algú té alguna pregunta la respondrem, molt bé. Tots formem part de la mateixa xarxa. Molt bé, doncs gràcies a tots. A vosaltres. Adéu. Moltes gràcies.